Estrella d'Am, la cervesa de Balcony TV Barcelona. Balcony TV. A ells els agrada definir-ho com fantasia de subgreus, com electrònica marcial, dobles bombos i cops de martell al cap. Comença la casera. Tiger menja zebra. És secreta. Ara ja ho saps. Fort, ocupat. Et tu, una societat. I jo. I estàs convidat. Ets acceptat, et fur, en part d'una societat. Jo. Una societat. We'll be right back.
El que aquí acaba de passar s'anomena Formo part d'una societat secreta i està inclòs en el vostre segon treball, Superego, publicat amb el segell Music or Nothing. Per cert, ens han xivat que el vostre Superego està a 30 hertzos. Sí, està a 30 hertzos. És l'única possibilitat. Havia de ser un 30 hertzos, sí, sí. El que ens agrada de vosaltres és que heu captivat no només el públic pels vostres directes, sinó també tota la premsa, la crítica especialitzada. I ho heu fet en part gràcies a la vostra personalitat i gràcies a coses que ens criden tant l'atenció com el fet que tingueu un estatut d'autonomia propi. Músics amb criteri. Bueno, sí, això és una broma, però és molt seriosa. Bé, això ve de que, bueno, nosaltres, els tres que estem aquí en primera línia, el Tabo no venia d'una altra banda, però bueno, nosaltres tres veníem un grup que es deia Càmping, 10 anys de trajectòria, 4 discos al mercat, etcètera, etcètera, bueno, més o menys consolidat, i vam decidir que ens avorria i volíem fer una cosa nova, amb unes idees molt diferents i molt clares, i per no perdre'ns en el camí, vam redactar un decàleg per si algú de nosaltres tenia, es desviava d'aquest camí, aleshores, perquè quedés tot ben clar, tant a nivell de producció, de composició i d'execució de lo que era aquest disc i aquest projecte. De moment ningú s'ha desviat d'aquest camí i aquest camí a més ha inclòs parades com el Sonar, actuacions a la M-Fest, el Twin Palm. Què li queda a Tiger Menja Zebra per devorar? Bueno, ens queda ser taroners de Teo Calderón perquè ens encanten les seves lletres. Soc bromista que soc. I bueno, en fi, no sé, ens queda fer tot allò que allà on ens cridin hi serem. Això és amb el que ens ho passem bé i amb el que disfrutem. Per tant, qualsevol cosa és apta per nosaltres. Gràcies pel vostre entusiasme, per la vostra passió. Nois, gràcies per haver vingut a Balcon ITV Barcelona i, com sempre, ens veiem dijous vinent. Balcon ITV. Estrella Damm, la cervesa de Balcon ITV Barcelona.